Avui no n'hi ha espai per a l'humor. En aquell moment sí, perquè la gent d'esquerres era una gent que era bruta, que era poc intel·ligent, però era honesta. Avui les dretes són corruptes, com toca, com tota la vida, però és que les esquerres són, com abans, burres, poc intel·ligents, però damunt deshonestes. Irònic, irreverent, mordaç, guassó, desllenguat, desvergonyit, desinhibit, una mica calforrilla sexual, polititzat, esquerrós, nacionalista, catalanista, anticlerical, més xulo que un buit, viciós, alcohòlic, exhibicionista, però sobretot divertit, immensament divertit. Tots aquests adjectius fan justícia, si més no, al que va ser El Corcó, una revista satírica nascuda a Sueca allà pels anys 80 del segle passat, la qual recollia la tradició burlesca de la premsa satírica, passada per la ment, la imaginació i l'atreviment d'una colla de joves vintanyers de la Ribera. Germana de la Codorniz, Hermano Lobo i el Papus, però també emparentada per via urinària amb el Bernat i Baldoví, del Virgo de Vicenteta, El Corcó era una revista verda, un TVO per a adults, un pregoner de poble, bufat i desenvolt, que no es detenia davant res. A Sueca acabava de guanyar l'esquerra, per dir-ho així, encara que empatats en regidors, hi havia 7 del Partit Comunista, 7 del Partit Socialista i 7 de la dreta, que estava dividida en tres candidatures. Allò de psicopet, si us recordeu, 7, 14, 21, merci beaucoup, era definitori. Eren 7 de la dreta i 14 d'esquerres, que es va mantindre pel temps durant molts anys, fins que això s'ha acabat. En el 79 en Sueca jo crec que hi havia alguns elements polítics així molt destacats, no? Una era una certa expectació popular per veure què passava en les eleccions locals i per crear un nou ajuntament. El mateix resultat de les eleccions en Sueca dona a entendre d'una manera claríssima que hi havia un desig de canvi, inclús de canvi radical i tal, no? I també hi havia una presència de les emocions valencianistes més gran de lo que jo podia imaginar 10 anys abans i molt més gran pot ser del que hi ha ara mateix, no? Malgrat les dificultats per a imprimir la publicació, l'esquífit preu de cada exemplar, unes 20 pessetes, i l'escassa distribució als quioscos del poble, la revista apostava en prompte per un llenguatge d'un valencià assequible, unes il·lustracions que caricaturitzaven els personatges locals i uns comentaris estrafalaris, tot i que punyents, que tractaven de ficar en solfa als polítics i molt especialment als que estaven íntimament vinculats amb una visió casposa, reaccionària i conservadora de la política suecana. No teníem ni màquina d'escriure, perquè això ho fèiem en una màquina elèctrica, que era un gran invent per a aquells anys ja, però que no teníem, no disposàvem ni d'això. Anàvem a la casa d'un prohom local de dretes, no d'esquerres, sinó de dretes, que era el que tenia la màquina d'escriure, i allà confeccionàvem la major part de la revista, perquè eren tot a base de textos escrits, imitant columnes. Però les imatges eren totes fotocopiades, retallades, apegades, transferides, bueno, era increïble. No es volia una publicació culta ni sectària, es volia un corcó apegat al poble, que fera riure, una falla de paper que al remat pretenia ser la manera més irreverent de ferir als que es tenen en molta alta estima, els panxacontents. Però què era el corcó? Qui feia el corcó? Per què aquell jovent es dedicava a fer el corcó? En aquell moment la gent vivíem la política d'una altra manera, era una cosa molt més col·lectiva, tots teníem una implicació i ens veiem en llocs molt concrets i discutíem i parlàvem en broma o en sèrio, depèn, i teníem una activitat política pràcticament tots, o una militància clara també, en molts casos, i volien que això també, en fi, es traslladara d'una manera més desenfadada o més
com dir-li com vulguis, però que es traslladara i tindre la nostra acció política local. No teníem representants polítics, però volíem incidir en la política local. Però el que és el poder local no ha canviat. Per tant, vol dir que el franquisme, tot l'aparell de poder ideològic del franquisme encara continua. I això a Sueca es nota per la persistència, diguem, d'un mitjà molt vinculat a l'Església i a la ultradreta més reaccionària, com era la revisteta que acompanyava l'Al·leluia de l'arquebisbat. Franco mor el 20 de novembre de 1975. El referèndum de la Constitució va ser el 6 de desembre de 1978. En un any es desmunta el sistema polític del franquisme i nous i vells periòdics pogueren fer un exercici lliure de la informació. En poc més de 500 dies, els ciutadans espanyols pogueren votar lliurement per primera vegada en 4 dècades. I poc després, l'estat espanyol tenia una Constitució subscrita per tots els partits, amb l'excepció única dels nacionalistes bascos. Eren temps convulsos. Els avanços en democràcia anaven a una velocitat vertiginosa, accelerats per una nova societat imbuïda per un esperit més crític. Una generació de gent que no havia participat de la guerra, fills dels derrotats, venien d'un silenci i per primera vegada volien dir la seua. Semblava que l'etapa més trista de la història d'Espanya tocava a la seua fi, però encara faltava per enderrocar l'últim mur de pedra, el postfranquisme. 40 anys de pressió, de censures, havia deixat en l'aire un aroma fètid en les institucions. Els ajuntaments encara regien els usos i maneres amb els que l'antic general havia aconseguit mantindre-ho tot atado i bien atado. Pel que fa a la societat, allò que se'n deia el franquisme sociològic, tot i que la transició havia sigut pactada amb les forces vives contràries a la involució, es mantenia sa i cofoi. Franco havia mort, però quedaven els que el duien en anda. Al País Valencià, la gent havia sortit al carrer demanant llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Es vivia un moment excepcional. Joan Fuster, l'intel·lectual més gran que ha tingut el nostre poble, havia participat decididament en la redacció d'un avantprojecte d'estatut, el qual pretenia obtenir el consens de les diferents forces polítiques sobre unes mínimes bases comunes. El consens de forces polítiques no tirarà cap endavant i, per altra banda, apareixeria un fenomen nou anomenat anticatalanisme. Un bastó que, ficat a les rodes del carro, no deixava avançar ni un pam. Els escrits de Fuster, no cal dir-ho, eren contestats per la dreta amb una furibunda virulència. No des de la reflexió ni des de l'anàlisi mesurat, sinó des de l'atropellament i el cop baix. Allò que Fuster en deia el búnquer barraqueta. A Sueca teníem un panorama un tant diferent, perquè els suecans, fins i tot en moments difícils, tenim eixa gràcia riberenca, eixe sentit de l'humor amarg, toca collons i punyent, que naix d'una observància lenta i pausada de la realitat, que fa que tot el món, siga de la raça que siga, de la religió que siga o de l'aspecte que siga, passe per ser un perfecte fill de puta. Però això sí, sense faltar a ninguna mare. Jo vaig entrar de la mà d'Emili, Emili em va demanar que fera alguna col·laboració i jo recordo haver fet algunes col·laboracions. Crec recordar que totes elles o eren anònimes o eren pseudònim i després haver participat en unes sessions de creació o pàgines fòrum o concerts a moltes mans que fèiem Emili, Salvador Jardí i Arca, crec que no me'n deixa cap. Bueno, jo era un xiquet de poble, no sabia massa coses i me vaig juntar amb Vicent, érem fent una quadrilla i començarem a parlar temes. Jo no havia eixit massa de ma casa, pensava que hi havia altres mons més enllà de les portes del carrer i això, i començai a trobar unes altres situacions, uns altres temes, podíem parlar de política, parlàvem de sexualitat, parlàvem d'inquietuds, interessos, i tot això me resultava molt seductor.
Una part de la nostra societat, encara i tot en aquells anys, tenia presència i immanència als mitjans de comunicació local. Bé, al mitjà de comunicació local, a l'únic, a l'indissoluble, a la hojita, la fulleta, l'Al·leluia, o també coneguda pel nom de Setmanari Sueca, o també Sueca Morta. El Setmanari Sueca, vinclat a l'arquebisbat i a una de les parròquies del poble, la parròquia de Fàtima, s'havia convertit en vehicle transportador del setmanari arquebisbal Al·leluia i gràcies a una ampla nòmina de col·laboradors, infiltradors de la quotidianitat local. La hojita, financiada amb les escales dels morts del poble, les quals arribaven a omplir el 50% de les pàgines de la publicació, informava dels horaris de misses, farmàcies de guàrdia, telèfons d'interès i una part de notícies i comentaris amb un punt de vista conservador, anticatalanista i crític amb les forces de progrés que començaven a donar els primers passos a la política local. El setmanari era el vehicle de l'oligarquia local, sense que l'oligarquia local hagués d'arromangar-se per a embrutar-se de fang. Una única revista que es deia Sueca, que la gent coneixia com Al·leluia, i els que no estaven massa conformes li dien coses més grosses i més que no vaig a dir. I no n'hi havia més. No n'hi havia més... no n'hi havia alternatives. A finals dels anys 70 no hi havia res més. Em vaig enterar ja des del primer número, però diguem que no me vaig vincular a ell fins al 3 o al 4 perquè Vicent Ferri, que era una persona amb qui tenia molta relació en aquells anys, em parlava de la revista, jo la veia, m'arribava regularment i la vaig trobar molt divertida. No? El Corcó vol ser, sense deixar de ser-ho, alguna cosa més que una revista de pius i figues. Reivindica l'herència de la donsaina i el tabalet, però tampoc s'oblida d'altres publicacions com Tierra Libre, Senda, l'Almogáver, Capçana o Unitat. En el meu cas, jo havia llegit La Codornís, havia llegit l'Hermano Lobo, havia llegit el Bé Negre en la segona etapa de Potes Roses que portava el meu amic Barnils a Barcelona, que també havia fet una remodelació de l'Ajo Blanco feia uns anys, i n'hi havia altres ja com el Papus, ja de més circulació durant els anys 70. El Corcó era viver dels fills intel·lectuals de Fuster, aprenents d'escriptors, escola de mestres, projecte de periodistes, futurs estrategues de la política local, camp obert a les il·lustracions més irreverents. La gent que va fer la revista era gent inquieta, gent que tenia necessitat de fer coses i ha continuat fent-les. La revista ha sigut una de tantes altres coses. Una qüestió que tots els que hem fet revistes sàtiriques ens hem plantejat alguna vegada, no? Què collons estem fent així, no? I jo crec que la resposta primera a aquesta qüestió era que, primer, ens divertíem bastant fent-les, que això crec que és una raó important. I després, és veritat que nosaltres no parlàvem des de la irritació, però estàvem segurs de causar-la. Les crítiques del Corcó contra personatges de la vida local suecana que se sentien al·ludits, no sense esforç per part del rosegador, acabaren en pleit. I assegut al banquet dels acusats, un any després de néixer, apareixia un jove, Vicent Ferri Simó, 26 anys, àlies Llapicereta, qui havia de pagar 1 milió de pessetes, torne a dir, 1 milió de pessetes en favor d'una suecana ofesa. Que el Ramat ho va pagar el que no ho havia escrit, però bueno, no passa res. Al Ramat la cosa es va resoldre bé i favorable, però bueno, partia d'un equívoc de que una persona se sentia al·ludida i jo no dic que no, podia sentir-se al·ludida, clar que sí, però aquestes coses que s'havien d'agarrar en cintura i ja que estàs dedicant a una funció i fas un paper de personatge públic, has d'aguantar que te tracten d'una determinada manera. Però l'única cosa que aconseguiren en una demanda per injúries i calúmnies va ser que el Tribunal Suprem... primer van eixir absolts. Va eixir absolt Vicent Ferri, que era el processat, no? Va eixir absolt i la querellant va recórrer al Suprem i el Suprem fallà de nou a favor del Corcó i a més sentar el Corcó, qui anava a dir-ho, una revisteta tan insignificant, sentar un precedent jurídic a escala del Suprem. És a dir, en els anals del Suprem hi ha una sentència sobre el Corcó
perquè és la primera vegada que s'aplica la Constitució directament en els seus articles i preceptes relatius a la llibertat d'expressió. El pleit acabà amb una sentència de res major i 20.000 pessetes de multa pel delicte d'injúries, no sense abans haver sigut qualificada la publicació com a clandestina per no disposar de peu d'impremta. Cap diari va publicar la nota. El Corcó havia provat el ferro en terminologia taurina i els corcons havien pres bona nota de com les gastaven els seus enemics íntims. Al número següent, amb retràs per falta d'energia atòmica, el Corcó ix al carrer editat pel periodista Emili Piera i imprès per l'empresa suecana Gràfiques Sancho, amb dipòsit legal, telèfon i carrer localitzat. Van ser més, qüestions molt personals, les que ens afectaren més. És a dir, els problemes amb la dreta representada per Samuel Navarro, que era l'ideòleg i el principal, però no l'únic, columnista de l'Al·leluia, les seues respostes, també Ladran, luego cabalgamos, que me'n recorde de tot allò, donant a entendre que els havia fet mal, és a dir, acusaren el colp, els havia fet mal, tot això no ens va preocupar en absolut, vull dir, estaven contents. En canvi, algunes bromes, una mica, quan estava dient això personal, una mica pesades, sí que ens van portar problemes, com ara estic pensant en una notícia que feia referència a l'arribada sueca d'un vaixell ple de negres, vull dir que en aquell moment no érem ni tan sols políticament correctes, i que alguna funcionària de l'Ajuntament de Sueca estaria ben contenta. El cas és que la querella que es va plantejar en els primers números, diguem que va fer una certa por. Vull dir, alguna gent es va retraure de col·laborar, encara que fos anònim, no? Això en part. També per l'èxit que tenia. I no és broma, deu d'existir encara la carta que li va escriure Samuel Navarro a Fuster i que Fuster li va contestar, en la qual Samuel Navarro es queixava de com el tractàvem i que a veure si ell podia fer alguna cosa perquè el tractàrem de la manera que el tractàvem. Que ells també es van donar compte que això era una guerra un poc absurda, que no els interessava jugar en aquesta guerra i que no és que volien perdre-la, però tampoc no volien guanyar-la i, per tant, a veure si ens retiràvem a les trinxeres cada un les seues. 30 anys després, el setmanari Sueca segueix editant-se. La urbanització de la costa encara té llacunes i l'Esquerra de Sueca fa el que pot per mantindre un marcador ajustat, elecció rere elecció. Què haguera sigut de Sueca sense el Corcó?